Bé, bona nit. Anem a donar inici al ple extraordinari d'avui dimecres 21 de març del 2018. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior del ple ordinari del 6 de març del 2018. Hi ha alguna cosa? S'aprova? Vots a favor? Per unanimitat. Aprovació inicial de la modificació de les fases 3, 4 i 5 del projecte enderroc, consolidació i rehabilitació de l'edifici del Mallol. Es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment la modificació de les fases 3, 4 i 5 del projecte enderroc, consolidació i rehabilitació de l'edifici del Mallol, que ascendeix a una quantia de 820.011 euros amb 63 cèntims d'euro, IVA inclòs, juntament amb l'estudi de seguretat i salut en les obres. I segon, sometre el projecte d'obres a informació pública pel termini de 30 dies inserint edictes al BOP i al tauler d'edictes a la corporació per tal que qualsevol persona interessada pugui formular les al·legacions que estimi pertinents. Bé, primer de tot, potser m'agradaria fer una introducció, una breu introducció amb antecedents. El tema de la reforma de la Casa del Mallol prové del febrer del 2014, on es va fer el pla d'usos i el projecte bàsic d'execució de consolidació i rehabilitació de la Casa del Mallol, que contemplava l'obra i posada en ús de la totalitat de l'edifici del Mallol, desglossat amb 5 fases d'execució. Això es va iniciar a través de l'assistència tècnica del Servei Tècnic de l'Institut Català del Sòl, amb l'objectiu de dimensionar l'abast de l'obra i en base també encabir-ho en la partida pressupostària del que era el Pla Integral de Millora de Barris, concedit per la Generalitat de Catalunya. A mitjans de l'any passat, del 2017, es van licitar les obres corresponents a la fase 1 i 2 del projecte executiu aprovat per l'Ajuntament, adjudicant l'obra a l'empresa Calam Tàpies, que l'ha executat satisfactòriament, signant el certificat de final d'obra el mes passat, el mes de març del 2018. Durant aquest procés d'obra han succeït algunes variacions del projecte i algunes d'elles substancials que han motivat l'encàrrec d'una adaptació i revisió de les fases següents, que són la 3, 4 i 5. Des de l'Ajuntament es va adquirir aquest edifici l'any 2009 i aquest edifici s'ha declarat bé d'interès local i s'ha inclòs en primera instància l'Inventari de Patrimoni Històric, Arquitectònic, Ambiental de Sant Hipòlit de Voltregà i el catàleg de patrimoni del document del POUM aprovat inicialment per l'Ajuntament. En base a la fitxa del catàleg i l'estat ruïnós de l'edifici, es va redactar un projecte d'execució aprovat a principis de l'any 2014 i la consideració patrimonial de la façana sud, amb un estat molt precari de conservació i salut estructural, van fer posar un especial èmfasi en el seu tractament. L'estat ruïnós del volum afegit a l'esquerra d'aquesta façana sud representava un perill per la via pública i a partir d'aquí es va decidir, també presentava unes patologies i es va decidir l'enderroc d'aquesta anexa. Pel que fa a tot el projecte d'aquesta reforma, de les fases 3, 4 i 5, ben motivada pel fet que les modificacions que s'han introduït durant el procés de l'obra i les que es preveuen fins a la seva finalització tenen un caràcter substancial respecte al projecte executiu aprovat pel consistori i exposat al públic. Aquestes modificacions també tenen el seu origen en canvis en el criteri d'intervenció plantejades pel consistori i altres també venen motivades per suggeriments dels veïns en les diferents reunions que s'han anat fent. El document que conté tota aquesta variació està a la disposició de qui vulgui consultar a les oficines de l'Ajuntament. Bàsicament, aquestes modificacions que diem substancials
venen per tres qüestions principals. Una és la modificació de la coberta, que passa a ser de 3 aigües a 2 aigües, conservant la volumetria de la coberta de l'edifici original. La segona seria la modificació de la façana sud, l'accés principal, que varia la composició i la geometria de les obertures superiors, que abans estaven previstes d'una forma rectangular i ara amb la variació de la coberta passa a ser una forma triangular. Aquest espai és el que es preveia també una reconstrucció dels arcs preexistents, i a criteri del consistori es va optar per mantenir-lo obert com a terrassa, reservant la possibilitat de construir el tancament si en un futur es considera oportú. En aquest sentit, la sala interior de la planta segona, adjacent a la façana sud, passa a ser exterior. La resta d'obertures de la façana sud es mantenen i es deixa opaca només la banda on es va treure el volum que es va enderrocar. El projecte reformat té per objectiu considerar aquestes modificacions i adaptar-les juntament amb les variacions que s'han produït durant l'execució de les fases 1 i 2, mantenint el topall de finançament que preveu el Pla de Barris i permetent que l'edifici entri en funcionament. Alguna pregunta? Bé, alguna consideració. Agraeixo que s'hagi fet una miqueta de memòria històrica, no?, d'on partíem, però si es volia fer una memòria històrica probablement havíem d'anar molt més enrere del que s'ha anat, perquè això sembla que surti com un acte puntual i com algú que se li va acudir una enginyosa idea i que va començar, i crec que si es volia fer una història s'ha de fer sencera, i recordar qui en donava suport i qui no en donava suport, perquè hi havia grups polítics en aquest Ajuntament que no en donaven suport i que no se'l creien. I si es va fer tota la tramitació i es va fer tots els processos d'expropiació en contra de criteris en aquells moments de regidors del propi Ajuntament i que ara formen d'altres formes que li han seguit la seva formació política, doncs crec que s'hauria de fer memòria de tot això. I a més parlar de coses concretes, perquè l'Incasòl el 2014, com aquí s'ha mencionat, jo crec que l'Incasòl el 2014 ja no exercia ni feia absolutament res, sinó que l'Incasòl havia intervingut molt més abans. Per tant, jo crec que això és la demostració, com moltes vegades s'ha vist, que l'actual equip de govern té un desconeixement profund d'aquest projecte, i aquest projecte no és de cap partit polític, aquest projecte és un projecte de poble. I el nostre grup, i seguint una miqueta amb aquesta argumentació, ens haurem d'abstenir per la manca de sensibilitat que té l'equip de govern amb aquest projecte, amb qui l'ha liderat, amb qui l'ha estat tutelejant durant tots aquests anys, i que crec que es mereixien aquests regidors que ara estem a l'oposició un mínim de respecte i de consideració, fent una explicació dels canvis que s'han produït, perquè sí que és veritat que de l'última intervenció que va haver-hi com a regidor d'Urbanisme amb l'equip redactor hi havia una sèrie de conceptes que ara no es reprodueixen en aquest projecte final que es presenta, i crec que probablement es podria haver donat alguna explicació, i més tenint en compte que havia sigut motiu de controvèrsia amb tots els processos participatius, perquè jo vull recordar que si aquest projecte comença és perquè va haver-hi uns processos participatius en el seu inici que van ser els que van marcar la línia que es havia de traçar, i van ser els propis veïns qui van marcar en el seu moment, l'any 2009, quins eren els projectes prioritaris i per on es havia de dirigir tot aquest projecte. Per tant, com que hi ha una manca de sensibilitat, i no és la primera vegada que ho diem, perquè ja ho vam dir en l'anterior ple, però veiem que no es pren nota i se segueix amb el mateix tarannà de poc diàleg i poca concreció, doncs el nostre grup ens abstindrem, tot i que probablement estaríem molt d'acord amb moltes de les coses que aquí es recullen en aquest projecte de l'edifici del Mallol. Molt bé. Alguna consideració més? Alguna pregunta? No? Vots a favor? Abstencions? 7 vots a favor i 4 abstencions.
Aprovació de l'expedient de contractació i convocatòria de licitació de les obres per l'execució de la fase 1 del projecte Urbanització dels carrers del barri del Mallol. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'expedient de contractació i obertura del procediment d'adjudicació del contracte d'obres per l'execució de la fase 1, ha de dir, del projecte d'obres Urbanització dels carrers del barri del Mallol, mitjançant procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, utilitzant diversos criteris d'adjudicació i tramitació urgent. Segon, aprovar la despesa per l'execució del projecte d'obres Urbanització dels carrers del barri del Mallol en una quantia de 754.851 euros amb 89 cèntims d'euro, desglossat en un valor base de contracte de 623.844 euros amb 54 cèntims d'euro i 131.007 euros amb 35 cèntims d'euro de l'impost sobre el valor afegit. La despesa que per aquesta corporació representa la contractació de les obres indicades es farà amb càrrec a l'aplicació pressupostària 1532 619.00 del pressupost de despeses de l'exercici 2018. Tercer, aprovar el plec de clàusules administratives particulars que regiran el contracte d'obres per l'execució de la fase 1 del projecte Urbanització dels carrers del barri del Mallol. Quart, aprovar l'obertura del procediment d'adjudicació mitjançant procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa utilitzant diversos criteris d'adjudicació a través de dictes que es publicaran al butlletí oficial de la província de Barcelona i en el perfil del contractant, per tal que durant el termini de 15 dies naturals es puguin presentar les proposicions que s'estimin pertinents. I cinquè, notificar la present resolució a la Tresoreria Municipal i als serveis tècnics als efectes oportuns. Alguna intervenció? Després que el passat ple del 6 de març, fa uns 15 dies, vam aprovar definitivament el projecte d'obres d'urbanització del carrer del barri del Mallol, anem avançant en el procés habitual administratiu i avui presentem a aprovació els plecs de les clàusules per a la licitació de la primera fase que correspon als següents carrers, que serà el carrer Hospital, el carrer dels Sants Màrtirs, el carrer Sant Martí i el carrer del Mallol. Recordem que el 75% ve finançat per la Generalitat del Pla de Barris i el 25% del pressupost municipal. El termini màxim d'execució que s'exigeix és de 26 setmanes, és a dir, 6 mesos i mig, però es valorarà la reducció d'aquest termini. També tenim tot un plec de millores tècniques de l'obra, us en citaré les més rellevants. Tenim una millora en concepte de la construcció d'un tram del col·lector de l'antic camí del Pilar. També tenim un concepte de millora amb l'estabilització dels talussos del turó del Morral. També tenim una millora en el concepte d'elaboració de panells informatius per recuperar la memòria històrica del barri. També es valorarà la carta de compromís per adoptar les mesures necessàries que durant l'execució del contracte minimitzin les molèsties que es puguin ocasionar als veïns. Com us he dit, també tenim millores que es valorarà el termini d'execució que sigui inferior en aquestes 26 setmanes que dèiem. També es valorarà l'ampliació del termini de garantia. La garantia obligatòria és d'un any. Si s'amplia aquest termini també hi haurà puntuació. I també hi ha una petita puntuació també per l'oferta econòmica, però que és la menys rellevant. El que es valorarà més serà totes aquestes millores que us estava comentant. Alguna consideració, alguna aportació? Bueno, reiterem amb el que hem comentat amb el punt anterior, i donat que totes les millores doncs, evidentment són tècniques, jo crec que probablement hagués sigut doncs, bo poder-nos-les explicar anteriorment, perquè al final aquí es demostra que hi ha un seguidisme del que hi havia
no hi ha cap aportació del nou equip de govern. S'està treballant exactament el mateix que hi havia i ja ho vam dir en el projecte, doncs, que no hi havia hagut cap intervenció política en aquest cas i que per tant, doncs, com que és un projecte, insisteixo, que es fa un seguidisme, doncs evidentment hi podrem estar totalment d'acord, però la manca de sensibilitat i la manca de diàleg, doncs, que està demostrant aquest equip de govern envers amb nosaltres, doncs, ens obliga a que ens abstinguem. No obstant, insisteixo, ens en alegrem molt, doncs, que tot això es tiri endavant. Evidentment estava tot projectat i tot preparat i el que desitgem és, doncs, que no es produeixin les demores que estan produint, doncs, amb la plaça que s'està executant al carrer dels Sants Màrtirs, que es havia d'haver acabat el mes de novembre, si no recordo malament, i estem, doncs, al mes de març i encara està per definir, i que, com es va demostrar també amb la Junta informativa davant d'una pregunta, doncs es va demostrar, doncs, que l'equip de govern desconeix profundament tot aquest projecte, el qual ho lamentem, i que s'hagi deixat només en mans dels tècnics d'aquesta casa, doncs, que s'elaborin els projectes, doncs ens sembla del tot incorrecte i esperem i desitgem, doncs, que es vagi modificant i que la regidora d'Urbanisme i els regidors implicats, doncs, evidentment s'agafin tots aquests projectes amb l'interès que el municipi mereix. Alguna aportació més? Sí, pràcticament per al·lusions. Bé, referint-me als comentaris del grup municipal de l'oposició, que per un cantó comencen dient reiterades vegades que aquest no és un projecte de partit, que és un projecte municipal i no fan més que una i altra vegada atribuir-se a ells una feina que al final l'està fent tothom, no només els grups municipals, sinó evidentment els tècnics, com vosaltres mateixos dieu, i sembla que estigueu molt molestos, tot i que repetiu de tant en tant que no és un projecte de partit i no sé, sembla que nosaltres evidentment aquí no hi pintem res, quan en veritat la feina és llarga, extensa, i un projecte de tal magnitud com aquest, on engloba tantes parts tants carrers i tantes parts del municipi, doncs és una constant d'imprevistos que anem solventant i que solventem de la millor manera. Per tant, aquí també faig referència als terminis que vostè es referia ara, aquests plaços que diu que s'estan endarrerint i que no li càpiga dubte, doncs, que hi estem més a sobre que mai i que de totes intentarem garantir, doncs, que acabin el termini inicial. I les millores aquestes que proposem i que es proposen, que es posen a sobre la taula, que evidentment han estat treballades pels tècnics, que per això són tècnics, són millores que algunes d'elles, en bona part, venen proposades pels veïns, pels mateixos veïns, en les diferents rondes de consultes que hem estat fent. Sí, encara que digui que no, els veïns fan suggerències, perquè són els que s'adonen més de la realitat del dia a dia, d'aquest canvi que està vivint el seu barri. Per tant, en el seu vot, a la seva abstenció, no oblidi també que s'està abstenint i no està donant vot a favor el que pensen i el que desitgen també els veïns del barri. Només m'agradaria que em citessis una sola millora que ha introduït, que no estigués prevista mesos enrere, i després la segona qüestió de que hem deixat molt clar, i no tergiversis com habitualment sols fer, les paraules de que el vot discrepant és simplement per les maneres de fer, no pel projecte, perquè el projecte ja hem dit que podíem estar perfectament d'acord. Per tant, crec que no tergiversis com habitualment se sol fer, i insisteixo, les coses són les que són i és un projecte de poble i ens agradaria que així seguís sent. Sé perfectament el que representa una abstenció, només li faig memòria de que vostè s'abstén, simplement, cadascú que tregui les seves conclusions. I respecte a quines millores, quins canvis hi ha hagut, alguna proposta dels veïns, doncs, per exemple, el talús de les pedres de sota del morral, que s'ha de donar una millor alternativa al projecte inicial perquè sigui d'una forma més segura pels cotxes i pels veïns que passin per sota, per exemple.
Discrepo, no seguiré. D'acord, passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? 7 vots a favor i 4 abstencions. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el Pla Local de Joventut 2018-2021 que s'annexa i el seu calendari d'implementació. I segon, notificar el present acord a la Direcció General de Joventut de la Generalitat de Catalunya, a l'Oficina del Pla Jove de la Diputació de Barcelona i al Consell Comarcal d'Osona. Alguna intervenció? Sí. A veure, dir que des de l'àrea de joventut les tècniques han elaborat aquest pla conjuntament doncs, amb els responsables polítics, un pla que, com bé sabeu i faig memòria, es fa a 4 anys vista. És un pla que la Generalitat demana perquè nosaltres doncs, des de l'Ajuntament puguem optar a les diferents subvencions que puguin anar sortint durant aquests 4 anys i que es fa evidentment no només perquè la Generalitat ho demani, sinó perquè és d'interès municipal saber quina és la realitat del municipi en àrees de joventut. És una fotocòpia de la realitat territorial, és una fotografia, és un projecte que es treballa des dels grups de joves, es conforma el disseny de les propostes que en surten d'aquí per tal doncs, d'elaborar un projecte a 4 anys termini. Es fa un acompanyament a tret diferencial dels anteriors plans de joventut, es fa un acompanyament més global de cada problemàtica, per dir-ho així, o de cada situació que es troba el jove. Per tant, s'ataquen totes aquestes situacions que poden sorgir durant aquesta etapa de la vida, s'ataquen més d'una manera global i no tan individualitzada i separada per àrees com podria ser per una part l'educació, una part el coneixement doncs, de la sexualitat o l'enfocament de cara a un futur laboral, sinó que s'ataca tot directament doncs, d'una manera més conjunta sobre el jove, perquè creiem que al final doncs, aquesta és la realitat que es troben, que totes són una sèrie de coses que en aquesta edat i en aquesta època de la vida doncs, venen totes força de cop. Es crea una participació perquè doncs, els joves en participin d'aquest projecte i perquè doncs, de la mateixa hora s'estigui a sobre de la seva realitat i es pugui interactuar amb ells i ajudar-los en el dia a dia. I es treballa també molt fortament doncs, a la part de la comunicació 2.0, tenint en compte que avui en dia doncs, és la realitat que ens ocupa, és el mitjà més ràpid per accedir al moviment jove. I us estic dient a trets molt generals doncs, el que és un pla que ha costat molta feina, que realment porta molta feina, que les nostres tècniques l'elaboren, el treballen doncs, amb molta professionalitat i evidentment seguint treballant els diferents projectes que per altra banda es segueixen tirant endavant des de l'Ajuntament, alguns de nous que ja anirem avançant en propers plens, però que és d'agrair doncs, que s'hagi treballat aquest projecte del Pla de Joventut amb tanta força i que esperem doncs, que doni bons resultats. Alguna intervenció? Alguna aportació? Bé, a mi m'agradaria destacar també d'aquest Pla de Joventut que penso que una de les qüestions nuclears de qualsevol pla estratègic, de qualsevol pla que conforma doncs, una línia d'actuació, ve amb el tema doncs, de definir la missió, la visió i els valors, no? I penso que s'ha fet d'una forma molt encertada quan diem, per exemple, doncs, que la missió és estar al servei de la joventut i ser partícip i facilitador de les eines i estratègies necessàries per tal que els joves puguin transformar, decidir, amb la finalitat d'apropar-nos a una societat més justa i amb igualtat d'oportunitats. En quant a la visió, que seria la part aquella que definim doncs, el que volem aconseguir,
i per aquí diem que estem obrint un camí que afavoreixi la millora en la seva qualitat de vida i els acompanyi cap a una transició per la seva emancipació. I en quant als valors, penso que també es defineixen uns principis ètics i unes pautes de comportament, com són la igualtat, el posar en relleu el creure en la joventut, la proximitat i l'acompanyament, com a aspectes vitals davant del dubte del canvi i la transformació social i contextual. Per tant, valoro positivament tot el treball que s'ha fet i penso que si podem anar en aquesta línia serà un encert per part de tots. Passem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. No havent-hi més punts a l'ordre del dia, s'aixeca la sessió. Gràcies. Perdó, sí que hi ha 3 punts més aquí. Control de l'acció de govern, propostes i mocions d'urgència i pregs i preguntes. Veig que el senyor alcalde no s'ha llegit l'ordre del dia. Sí, perquè abans d'entrar ho hem comentat. Doncs no ho sembla, no ho sembla. Doncs no ho sembla. No ho sembla que s'hagi llegit, doncs. Sí, sí que s'ha fet. No, jo no em miro l'acte, miro la convocatòria, que és el que ens hem de mirar. Sensibilitats diferents, sèrio. No, sensibilitats no, jo senzillament estic llegint un acte, una convocatòria. Però si llegeixes l'acte ja veus que no hi ha això. Que la convocatòria i forma. És una preacte. L'acte no es pot fer fins que no s'hagi acabat l'acte. I en aquest cas no s'ha acabat el ple. Molt bé, es tracta d'un error de transcripció, com tothom ha entès, i penso que no hi hem de donar més voltes. Per tant, Però com que hi és, jo sí que em permeto el luxe de fer un prec. Molt bé. I el prec és que les actes no siguin literals. És un prec que fem perquè penso que és dintre de les dinàmiques municipals es permet que els secretaris feien les interpretacions que creuen que tenen de fer i evidentment doncs són notaris i crec que les actes literals l'únic que fan és entorpir la dinàmica municipal. Aquí va ser un grup polític, ara està doncs, en el govern, que va demanar que les actes fossin literals, però jo crec que realment podem estalviar aquesta feina doncs, als nostres treballadors i treballadores i tots hi sortirem guanyant, i per tant crec que és un prec que podem fer i si el vol recollir l'equip de govern doncs jo crec que els treballadors ho agrairan. Molt bé. Recollim el prec, en parlarem i ja us direm alguna cosa. Moltes gràcies, aixeca la sessió.